Muchas gracias por la asistencia a esta conferencia que está dentro del ciclo del 12º de las conversas del Raval. Ya son 12 años que venimos desde el Departamento de Arqueología y Antropología de la Mirall Fontanals realizando esta serie de conferencias. Este año son sobre unas formas, modos de vida diferentes que se están tratando. El tema que hoy vamos a tratar es sobre la ocupación, se puso el título con C versus ocupación con K, para ver las de diferentes formas que puede haber de ocupación. Vamos a hacer un repaso, no solo un poco de hablando de lo que es la ocupación, el espacio social, lo que se va a implementar, cómo vamos a hacer estos estudios a través de la antropología y especialmente de la arqueología, para luego hablar sobre temas actuales de la ocupación, qué es el movimiento Ocupa, a qué se dedica. Bueno, ya todos sabemos que no es una cuestión solo de ideológica, porque hay movimientos ocupas tanto de izquierdas como de neonazis, como Hogar Social, que se dedica a hacer ocupaciones también de sitios, sobre todo en Madrid. Tenemos también varios ejemplos que vamos a ir viendo de qué es la ocupación. Últimamente ya está saliendo mucho la prensa, por ejemplo, que están pidiendo incluso años de cárcel para gente que está ocupando un pueblo en la Sierra de Guadalajara en estos momentos también, que los propios vecinos que se habían ido, los que eran propietarios de la tierra, están contentos con la gente, pero sin embargo la administración no quiere permitir que se queden la gente para trabajar esas tierras y explotar esos terrenos. Esta semana tenía que haber habido también aquí en Sabadell un juicio por la ocupación de la Bemba, un local que se tuvo que dejar. También se ha aplazado el juicio hacia el 18. Manuel Quesada es uno de los encausados, que también le piden cárcel por ese movimiento que se hizo en Sabadell. Hablaremos un poco sobre ello también. Y os dejo ahora con, para que haya un poco de tiempo de debate al final, con Ermengol Gassiot, profesor de la Universidad Autónoma de Barcelona, arqueólogo, historiador, antropólogo, está dirigiendo el Grupo de Arqueología de Alta Montaña y también ha estado involucrado en movimientos Ocupa y en movimientos sindicales, que es donde se está moviendo últimamente también. Y Manuel Quesada Carrasco, que es historiador, también por la Universidad Autónoma de Barcelona, también miembro de, es arqueólogo y miembro del Grupo de Arqueología de Alta Montaña, y que tratará más el tema actual de los movimientos ocupas en la actualidad. Os dejo con ellos. Vale. Bueno, gracias, Nacho, per la presentació, per haver-nos ofert a Lolo i a mi poder estar avui aquí parlant de coses que aparentment són com bastant incompatibles o bastant alienes l'una de l'altra, no? La noció d'ocupació a la prehistòria i les ocupacions amb K o sense K de finals del segle XX i principis del segle XXI, però que d'alguna manera estan bastant relacionades, no? A mi em toca probablement la part menys entretinguda i almenys que també suposava menor repte, no? Perquè que un prehistoriador parli o un arqueòleg parlem de la prehistòria és relativament habitual. Que un arqueòleg o arqueòloga parli del present, doncs no ho és tant, no? I de vegades també, i amb això em vejo una mica el company Lolo, que tindrà l'oportunitat d'esplaiar-se de coses que no acostumem a parlar gaire en públic, però que també formen part de la nostra vida, no? Perquè d'alguna manera venim aquí a parlar de la vida mateixa. I de fet, si una cosa tenim molt clara els arqueòlegs i arqueòlogues quan fem recerca, és que parlem del temps i parlem de la història, no?
això sobretot a l'estat espanyol i a Europa. L'arqueologia és una disciplina històrica i així ens hem format amb facultats o amb departaments que tenen a veure amb la història, amb la prehistòria, etc. I aprenem doncs, a comptar el temps, a comptar-lo a través de la superposició estratigràfica, a través dels materials que podem situar de diferents maneres en diferents períodes o a través d'anàlisis una mica, bueno, ja, que ja fa uns quants anys que estan a la nostra disciplina, doncs, com poden ser anàlisis radioactius com el carboni 14, que ens permeten conèixer el temps a determinades circumstàncies de determinats materials. No? Però si una cosa també tenim bastant clara els arqueòlegs i arqueòlogues és que la nostra disciplina té a veure amb l'espai. No, segurament ens costaria molt entendre l'arqueologia com una paleogeografia o com una geografia del passat, però en certa mesura ho és, i la prova és que des de l'arqueologia ja fa molt temps que fem mapes de diferents tipus, mapes de territoris molt grans, a escales més reduïdes, o plànols a escales molt més grans de coses o d'espais molt més petits. No? En última instància, si voleu, doncs els espais de les excavacions, on entenem precisament que l'excavació no només es tracta de saber la superposició d'èpoques i de moments, sinó també conèixer com havia funcionat un determinat espai al llarg del temps. No? I precisament del funcionament, no? On es fa cada activitat i quina relació hi ha entre les diferents activitats, cada vegada més ho tenim com un dels elements, no l'únic, òbviament, però un dels elements que ens permeten assolir un dels objectius bàsics de l'arqueologia, que és saber com la gent viu al llarg del temps, com eren les societats passades, pretèrites, des d'abans d'ahir, si voleu, fins a la prehistòria més antiga, i veure com van anar canviant. No? I de fet, jo diria que l'espai és una de les maneres que ens permet comparar les coses. No? Clar, si ens situem ara en el present, i de fet hi ha molts corrents dins de l'àmbit de la teoria de les ciències socials, doncs últimament, ja fa anys, però últimament també, hi ha un debat que és present i que el anem veient recurrentment. No? Per exemple, per situar-nos en el present, ja no cal de moment pensar en el passat. Com ens ho fem nosaltres o quina capacitat té un observador que visqui bueno, el Raval cada cop hi viu menys gent i cada vegada hi ha més turistes, però algú que visqui a Barcelona, quina capacitat té d'entendre el que pugui estar passant ara mateix a l'Afganistan, a l'Àfrica subsahariana o en una barriada de París, si voleu, no? I clar, afloren tots aquests discursos de relativistes o de la distància cultural en el sentit doncs, que comencem a introduir dubtes sobre la capacitat que tenim d'entendre determinades realitats. I és normal, imaginem que nosaltres ens deixessin ara en un mercat al nord del Mali. Doncs el primer que faríem seria intentar-nos situar i buscar quins són els paràmetres de funcionament del que està succeint allà. No? I això, si apurem, i ho estic dient d'una manera molt senzilla, doncs ens hi trobem en arqueologia. I hi ha molts companys i companyes que dubten de la capacitat que tenim des del present de poder establir coneixements fehaents del que succeïa en el passat i explicacions de les societats pretèrites. No? I probablement la gent que ho planteja ho fa fixant-se o enfatitzant molt els canvis en la manera que tenim de fer les coses, en els aspectes més formals. No? Clar, dins de l'arqueologia, dins de les disciplines socials, hi ha diferents escoles, hi ha múltiples parers i maneres d'entendre la capacitat d'entendre, la capacitat de conèixer, però almenys com a mínim en l'àmbit en el que jo em sentiria més còmode, doncs ens agrada pensar que hi ha alguns elements que sí que ens permeten establir visions explicatives d'altres realitats històriques o culturals, no? I clar, si agafem això, ens interessa tenir alguns elements que ens permetin comparar. No? Per exemple, quins són els elements que podem dir que són consubstancials a l'espècie humana, tant aquí com a l'altra punta del planeta, i tant ara com al paleolític? Jo crec que ho podríem reduir probablement a tres coses. No? La primera, perquè hi hagi una societat humana, hi ha de poder haver-hi
diguem-ne, objecte de treball, diguem-ne com vulguem. No? Hi ha de poder haver-hi una sèrie de materials sobre els quals hi realitzem coses i les transformem. Primerament, no? Com ens els apropiem després? Això pot variar molt. Des d'una absència de propietat en un espai no delimitat a barreres que impedeixin la circulació de persones, com estem veient ara doncs, a Hongria. No? Una segona condició que hi ha d'haver és que hi hagi persones que tinguin la capacitat de treballar i, per tant, de modificar aquesta matèria, aquesta materialitat, no? La força de treball. I algú pensa, bueno, això no sempre ha funcionat igual, eh? Quants de nosaltres coneixem gent aturada que depèn de la solidaritat o de l'assistència social per poder menjar perquè no té la capacitat de que la seva força de treball, la seva capacitat de treballar, poder-la exercir com a tal, no? Actualment ho sabem i quan parlem de l'atur, en el fons és la negació d'una qualitat de les persones, que és el poder crear realitat a partir del nostre treball. I la tercera és una cosa que ens fa humans, que és tenim la capacitat de fer eines, de construir una sèrie d'objectes que medien en aquesta relació entre nosaltres i allò que transformem, no? Els mitjans de treball. Bé, si agafem això com a elements que podem... El paleolític era molt diferent, fa 5.000 anys també, fa 300 anys també, entre ara, aquí i al xat, doncs probablement també la realitat és diferent, però podem entendre que hi ha condicions a l'existència humana, condicions, no necessitats, condicions, sense les quals, si no concorren les tres, no hi ha societat humana. No? I si ens parem a pensar, l'espai és una d'aquestes, l'espai és l'objecte de treball per excel·lència. En quin sentit? Doncs com... No? L'espai, entès com el planeta Terra, és l'àmbit en el qual ens movem i del qual transformem la realitat a través del treball i utilitzant eines com a elements intermediaris. I clar, quan nosaltres en arqueologia pensem en la presència humana, en la presència humana com a tal, pensem i la vinculem o reconeixem aquesta realitat de l'existència humana que és que existim en l'espai, parlem del terme ocupació, no? Què és el que dona sentit a una activitat arqueològica en un determinat àmbit o lloc? Que nosaltres reconeixem l'existència d'ocupació. Quan en un jaciment arqueològic arribem al que els arqueòlegs i arqueòlogues diem hem arribat a nivells estèrils i que per tant ja no justifiquen que nosaltres invertim o dediquem temps de recerca o l'atenció en un determinat àmbit o context sedimentari, ho vinculem a l'absència d'ocupació, no? Per tant, ocupació és, jo diria que és consubstancial de l'existència humana a qualsevol lloc, no? A més, el que és interessant és, si l'espai és una circumstància més de l'existència humana, entesa com a lloc, com a matèria que nosaltres podem apropiar-nos i treballar, o fins i tot d'altra, no la toquem, però decidim no tocar-la per una sèrie de circumstàncies o per una sèrie de condicionants històrics, com deia, no, l'espai, per tant, és un element més de l'ésser humà que el podem analitzar com varia el seu ús al llarg del temps. I ens pot donar un paràmetre per entendre, jo no dic necessàriament explicar si algú assumís un paradigma molt més postmodern que el meu, però com a mínim per entendre com ha anat variant l'activitat humana en un lloc al llarg del temps o com varia entre diferents llocs en un mateix temps. No? I clar, l'anàlisi de l'espai en si mateix és altament il·lustratiu. Com ho pot ser l'anàlisi de com canvia la manera de fer les eines i d'utilitzar-les? No? En aquest sentit, l'espai, si ens parem a pensar, i algú podria dir, bueno, a quina escala? Doncs des de l'escala més reduïda fins a l'escala més extensa, l'espai podríem entendre'l, de fet, com us he dit fins ara, com a objecte de treball, com una cosa que es modifica per aconseguir una sèrie de coses, i la manera com es modifica, i aquest espai, objecte de treball, espai, condició de l'existència humana, es modificarà
a partir de, jo aquí ja no parlo de condicions, sinó d'unes determinades necessitats, en quin sentit. Doncs, com ja ho va dir un antropòleg, com per exemple Marshall Salins ja fa bastants anys, les necessitats són culturals o són històricament contingents, no? Cada societat genera unes necessitats específiques, jo què sé. La majoria de nosaltres, si ara ens quedéssim sense bateria al mòbil, ens sentiríem desprovistos d'una cosa importantíssima, no? Com segurament fa 10 anys aquesta importància no la sentíem com a tal, no? I fa 30 anys, òbviament, encara menys. Doncs com deia, si bé les necessitats són històricament contingents, el que sí que és cert és que el lloc on les desenvolupem i amb allò amb què les desenvolupem, que és amb l'objecte de treball, que és en darrera instància espai també, espai físic, això és condició de l'existència humana. Però alhora l'espai és una altra cosa. L'espai és un producte per definició, de la mateixa manera que ho pot ser una eina. Per exemple, si ara agaféssim una imatge aèria de Barcelona, doncs podríem veure, distingir la Barcelona medieval i fins i tot alguns elements de l'estructuració urbana de la Barcelona romana, i després podríem anar veient els diferents barris i anar veient com ha anat evolucionant, no? Des del casc antic fins a, si voleu, Diagonal Mar. I veuríem diferents maneres de construir, però alhora veuríem diferents realitats socials, també veuríem com els antics polígons industrials ara han perdut la seva funció, etc, etc. Amb això l'espai, com us deia, és alhora un producte, no? I tot això, com us deia, doncs ens permet entendre'l com una instància central en la recerca arqueològica. Dins de, com deia i com he apuntat abans, l'espai arqueològic, per definició, és un espai ocupat. En el moment en què no és un espai arqueològic, per exemple, jo crec que de moment cap arqueòleg ni arqueòloga ens estem plantejant la Lluna o Mart com un espai social o un espai històric o un espai arqueològic, en el sentit de que no concebem ara mateix que sigui una problemàtica sobre la qual haguem d'establir qüestions a treballar des del punt de vista de l'arqueologia. Probablement, si fóssim geòlegs, sí, però som arqueòlegs i arqueòlogues, tenim disciplines socials, no? Per tant, i és interessant que en el moment, com deia, i això ho he repetit abans, en què no hi ha ocupació, l'espai deixa de ser un element humà, no? O quan encara no hi ha hagut ocupació, l'espai no és un element humà. Si desenvolupéssim una mica aquesta premissa, sí que el que podríem veure és que quan hi ha processos de desocupació en determinats jaciments arqueològics o en determinats àmbits arqueològics que treballem des de l'arqueologia, ens plantegem el procés de desocupació com un problema històric a resoldre. Per exemple, per què determinats jaciments, alguns que hem vist abans a l'Alt Pirineu, s'abandonen, per exemple, fa 4.350 anys aproximadament, i tots alhora, no? Aquí hi ha una problemàtica que és la desaparició de l'espai ocupat per generar un procés, un espai fòssil, humà, arqueològic, que comença a patir una sèrie de processos tafonòmics i, per tant, d'inserció dins el que seria un espai estrictament natural i que després, posem pel cas, fa 1.600 anys, torna a ser objecte d'una activitat humana a través de la seva ocupació, no? Els processos de desocupació són problemàtiques en si mateixa en el moment en què deixem de percebre indicis d'una activitat humana sobre aquell lloc. Però, com a tal, l'espai aquest deixa de ser un espai arqueològic, no? Després veurem com probablement amb el capitalisme això canvia, no? Sobretot la gent que som prehistoriadora, generalment pensem absència d'ocupació, absència de sentit social d'aquell espai. Quan veiem que a Catalunya hi ha 50 o 60 mil pisos buits propietat d'activitats d'entitats financeres, aquí la problemàtica és diferent, no? L'absència d'ocupació, d'ús d'aquell espai indica altres coses que no s'han donat o que no es donen en una bona part dels períodes de la història. Un altre element que des de l'arqueologia veiem recurrentment i que contrasta també amb el present, no? Un contrast, com deia, al present és els espais buits versus no espais buits, espais ocupats versus espais desocupats o no ocupats en el passat, que, com deia, és el que ens marca la diferència entre un espai arqueològic i un espai que no és arqueològic.
I un altre element que és rellevant i que és interessant i que el veiem la gent que ens dediquem a fer arqueologia i a fer recerca en arqueologia és el reaprofitament dels espais. No? Jo diria que una constant universal també és que l'espai es reutilitza constantment, no? I que aquesta reutilització de l'espai doncs, la tenim a la muralla aquí a la plaça Jaume de Ramon Berenguer aquí a Barcelona, ho podem veure com hi ha diferents muralles superposades i després d'aprofitament de la muralla com a vivendes, o aquí a la Barcelona antiga ho veiem en el dia a dia. No? Aquest és un element que, per exemple, si voleu, contrasta amb les polítiques immobiliàries i urbanístiques recents. Jo soc de Terrassa i us puc dir que de Terrassa patrimoni industrial cada vegada en queda menys, perquè la política és arrasar i reconstruir. No? I, òbviament, tot això ens situa una sèrie de problemàtiques històriques que entronquen i que us abordarà el Lolo, i que jo crec que una bona part dels arqueòlegs i arqueòlogues sentim també en certa mesura, o jo voldria pensar que sentim en certa mesura com a nostres, no? Perquè si una cosa tenim molt clara és que l'estudi del passat no es pot desvincular com a mínim de la comprensió del present, i jo vull pensar que també del prendre partit de manera activa en aquest present. Ah, perquè... Sí. Bueno, crec que sempre és fàcil parlar després de l'Hermen perquè sap situar molt bé on està el meollo del conflicte, diguem. Com deia, la qüestió de l'espai al capitalisme és potser diferent de la qüestió de l'espai doncs, a la prehistòria o en altres èpoques. L'espai, com ha definit ell, és alhora objecte de treball, és producte, però és també un escenari on vivim i que transformem tots i totes. No? I el capitalisme, aquest escenari, aquest objecte, aquest producte, és també, d'alguna manera, està subjecte també a la contradicció que hi ha al capitalisme, la contradicció capital-treball, no? No em vull estendre en això perquè tampoc és el moment, però diguem que l'espai, ja sigui vivenda, ja sigui ciutat, ja sigui l'espai social, diguem, és també un escenari i un objecte per treure plusvàlua, no? Per part d'una classe cap a l'altra. Això genera conflicte, un escenari on es pretén extreure una plusvàlua, genera conflicte de forma irremediable. Com es genera aquest conflicte? Bueno, jo i l'Hermen també, suposo, des del moviment Ocupa, diguem que hem intentat teoritzar també de vegades, no? de el que fèiem, per què ho fèiem, com podíem arribar a més gent, com podíem analitzar la situació una mica, quin era el conflicte de fons que hi havia, no? I com podien intervenir millor en aquesta realitat. La forma de treure plusvàlua nosaltres entenem que és primerament l'habitatge. No? L'habitatge és una necessitat bàsica per tothom, i a la societat on vivim està clar que l'habitatge no és un dret. Encara que ho digui la Constitució, encara que ho diguin declaracions de govern, de Nacions Unides, etc. No és un dret perquè és una qüestió que està subjecta al mercat. I si una qüestió com una necessitat bàsica, que és l'habitatge, està subjecta a les lleis de mercat, això deixa de ser un dret. Perquè aquí ja no prima la necessitat personal o la necessitat social o col·lectiva, sinó que prima la llei del benefici. Llavors, quan això entri en contradicció, acabarà guanyant, diguem, la llei del mercat. D'altra banda, aquest conflicte per l'espai es materialitza també a l'espai social, diguem, a l'espai comú, el que seria la ciutat, l'espai públic. No? Com? Doncs, bueno, aquí a Barcelona és un exemple bastant clar, és un procés, bueno, entenem que és un procés
progressiu cap a la privatització de l'espai públic. En aquest sentit, no em refereixo a que tu tens una casa privada que és teva i llavors hi ha el carrer que és públic, no. Cada cop les ciutats es construeixen i es pensen per a una determinada activitat, que és l'activitat comercial, l'activitat de vendre, l'activitat dels turistes. No? Potser cada cop hi ha menys places, hi ha més carrers on per posar-hi botigues, per posar-hi grans centres comercials. L'espai on d'oci cada cop està més mercantilitzat. I llavors, paral·lelament a això, sí que n'hi ha, no? Però cada cop n'hi ha menys d'espais, edificis, que siguin d'alguna manera comunitaris. És a dir, que depenguin dels veïns, de les veïnes, que sigui de gestió pública, popular, autogestionats per l'entorn on està situat aquest edifici, on es generin una sèrie d'activitats que estiguin fora de la lògica de la llei del mercat, unes activitats, diguem, fruit de les necessitats reals de la gent que gestiona aquests espais, com podien haver estat centres cívics, centres socials, ateneus, etc. No? Aquest espai d'extracció de plusvàlua, no? aquest escenari, genera genera conflicte. Llavors, aquest conflicte es materialitza també en el concepte de la propietat privada i la propietat col·lectiva. La propietat privada de les empreses, la propietat privada de construcció sense construcció d'una ciutat i un procés de, diguem, de modificació de la ciutat que no és per res democràtic, sinó que es decideix des de despatxos, des d'instàncies a les que els ciutadans i ciutadanes no tenim accés, perquè per molt que nosaltres votem cada 4 anys, al final qui aprova els plans de gestió o els plans urbanístics són determinades persones que hem col·locat allà amb un vot, però que no ens demana a ningú, ni ens pregunta, ni tenim capacitat real d'intervenció amb les institucions actuals. I això construeix una ciutat que no és pels veïns i per les veïnes, sinó que normalment el que està passant és que s'està relegant a la vida de veïns i veïnes a determinats espais i llavors s'està construint una ciutat de consum, destinada al consum, destinada al turisme, destinada d'alguna manera a uns interessos que no són els interessos, diguem, de la majoria de la població. Clar, aquí hi ha moltes... Això s'expressa en mil maneres, no? Però podríem dir que el conflicte per l'espai, perquè al final és un conflicte per l'espai, pensem, no? que una ciutat es pot construir o o en benefici de la majoria o en benefici d'un sector determinat de la població, aquest conflicte es pot... expressar, per exemple, en l'especulació, no? Tot el procés que hem viscut durant els anys 90, 2000, de l'especulació salvatge, de depredació del medi ambient, depredació de les ciutats com a llocs de convivència i com a llocs de relacions socials. I, evidentment, aquesta especulació porta aparellada també doncs, el patiment de molta gent, que és un patiment que sovint queda diguem, silenciat perquè és un patiment potser de baixa intensitat, o li han dit de baixa intensitat. Ara, amb la crisi, la famosa crisi des de 2008-2009, el tema dels desnonaments doncs, potser ens està fent més visible tot aquest patiment que molta gent està vivint a les seves pròpies carns, amb desnonaments, amb desallotjaments, amb una falta brutal de lloguer o d'espais o de cases socials que siguin aptes per gent sense recursos. Com a dada, bueno, m'he estat mirant així molt per sobre, perquè tampoc... I una de les primeres dades que ens han aparegut és que entre el BBVA, la Sareb, que és el banc dolent aquest que li diuen,
i la Caixa tenen 27.000 pisos buits fruit dels desnonaments només. O sigui, és a dir, a Catalunya, sí. Només de l'acció de fer fora famílies sense recursos de casa seva perquè no poden pagar, n'hi ha 27.000 pisos buits. Això es diu ràpid, però si nosaltres fóssim arqueòlegs del futur i miréssim això i tinguéssim la capacitat d'accedir a aquestes dades, vull dir, seria una problemàtica difícil d'estudiar des de una perspectiva, per exemple, arqueològica, per dir alguna cosa. Per exemple, els desnonaments no han parat d'augmentar des de que va començar la crisi, també. Això ja porta aparellat també, doncs, com deia, el patiment de famílies, però també, i també han sortit notícies d'això, del propi suïcidi de gent que s'ha vist tan ofegada, que s'ha vist tan abocada a un forat que no ha estat capaç de tenir, no ha estat capaç, no ha tingut els mecanismes per d'alguna manera col·lectivitzar el seu conflicte, veure que no era un conflicte personal, que no era un conflicte, no era un problema personal, sinó que és un problema social que li està passant a moltíssima gent, i han optat per mesures d'aquest tipus. El PowerPoint que hem portat, que van passant imatges, hi ha diverses imatges molt, molt colpidores. No és una cosa que diguem, mira, posarem aquesta perquè així és més... No, no, és que això està passant cada dia. O sigui, això està passant cada dia a Sabadell, està passant cada dia a Terrassa, passa a Barcelona i passa arreu de l'estat espanyol. Obviar aquesta realitat, doncs, bueno, nosaltres sempre hem dit que obviar aquest tipus de conflicte, obviar aquestes realitats és potser ser còmplice i posar-se de part dels que estan fent això, no? els que estan provocant això. Diguem que l'especulació, els desnonaments, que molt sovint també van aparellats de la violència policial, perquè això no ho hem d'oblidar tampoc. Ara li diuen desnonaments, però abans... li diuen desnonaments, això és una cosa que a mi em fa molta gràcia, li diuen desnonament quan són cases de lloguer, que són cases que han llogat algú, ha deixat de pagar perquè no podia pagar, i llavors han desnonat algú. Quan es parla del moviment Ocupa, el moviment Ocupa amb K, com deien alguns periodistes, es parla de desallotjament. Bueno, desallotjaments n'hi ha hagut també a patades, i mai millor dit. Aquests desallotjaments i aquests desnonaments sovint van aparellats de violència policial, és a dir, de gent que d'alguna manera diu, bueno, jo he deixat de pagar a casa meva, no he deixat de pagar a casa meva perquè no vulgui pagar, sinó perquè és que no puc pagar-la, perquè m'han fet fora de la feina, perquè pel motiu que sigui. I en el moment en què qualsevol persona, qualsevol col·lectiu planteja un mínim de diàleg, un mínim de resistència, la violència policial va acompanyada de tot aquest procés. A Sabadell vam tenir fa aproximadament 3 anys un desnonament a les 12 de la nit d'una família amb un nadó de, doncs no sé si tenia 6 o 7 mesos, van haver d'assistir al nadó a l'hospital i a la mare, que també estava embarassada. Tot això fet per Mossos d'Esquadra. I van acabar carregant davant de la porta de casa, amb tot el que això comporta, no només per la violència física, sinó el trauma que suposa això per la família que està en la casa i pel conjunt de gent que els està donant suport, d'alguna manera, no? Bueno, com deia, aquesta és una de les formes en què s'expressa aquest conflicte. És una forma en les que veiem a la realitat concreta d'ara s'expressa aquest conflicte. Però també hi ha altres maneres, per sort, no? D'alguna manera això és el... Com deia l'Hermen, no? Si nosaltres tenim la noció de que perquè hi hagi vida social és necessari que hi hagi ocupació, d'alguna manera és... podríem dir que és el conflicte s'està expressant en el que és el capital contra la vida. És a dir, el capital contra la vida social que es construeix o que es vol construir.
I com deia ell, també, l'absència d'ocupació en un edifici o en una ciutat avui dia no és símptoma de que no hi hagi vida social. De fet, és molt possible que sigui una de, durant molt de temps, ha estat una de les, dels mecanismes d'obtenció de benefici més importants que hi ha hagut. L'altre dia vam estar a València i vam estar pel barri del Cabanyal. El barri del Cabanyal era, era un barri de cases molt antigues, un barri ple de gent, amb fruiteries, amb fonts de pa, amb bars, etc. Vam passar l'altre dia i no sé, no ho vaig comptar, però potser no menteixo si dic que el 80% dels edificis estaven tapiats en aquell barri. Era una cosa que era fantasmagòrica, perquè dius, un barri amb tanta vida i ha quedat completament destrossat fruit de l'especulació. I aquesta especulació, això no és un benefici social, això no s'ha construït d'una forma democràtica. És a dir, és el capital, aquesta especulació salvatge que ha anat destruint no només els edificis, no només ha modificat la ciutat, sinó que ha anat destruint nuclis de vida social i espais de relacions socials existents. Per sort, es generen també espais de resistència col·lectiva, per dir-ho d'alguna manera. Aquí al PowerPoint també hi ha algunes fotografies que podríem dir, no? El moviment Ocupa, no? D'on prové? Com comença? Algunes de les imatges són, per exemple, del Somorrostro, no? A Sabadell hi ha les famoses coves de Sant Oleguer. Les coves de Sant Oleguer eren unes petites coves que hi havia al costat del riu Ripoll. Els que coneixeu Sabadell podeu imaginar quin tipus de coves. I allà van a parar molta immigració que venia als anys 40, anys 50. De fet, la meva família va estar vivint a una de les coves de Sant Oleguer. I aquelles coves estaven ocupades. És a dir, venia la gent, a ningú li demanava permís, i es va crear allà un barri sencer de coves. Doncs potser l'inici de l'ocupació, tal com l'entenem ara, ja sigui en K o ja sigui en C, prové d'aquesta forma de fer i d'aquesta necessitat, no? Perquè al cap i a la fi era la necessitat la que generava que moltíssimes famílies d'immigrants es vegessin obligades a ocupar espais que, bueno, deixaven molt que desitjar a nivell d'habitabilitat, a nivell de sanitari, etc. No? A banda d'això, aquests espais i aquestes propostes de resistència col·lectiva s'expressen també en diferents àmbits. No? La primera és aquesta, l'ocupació d'habitatges. Avui dia, tal com l'entenem, l'ocupació d'habitatges. El moviment Ocupa d'alguna manera pren la iniciativa contra aquesta especulació salvatge i planteja que, bueno, vist el panorama que hi ha, vist que el dret a l'habitatge ha deixat de ser un dret i ha passat a ser un producte del mercat, subjecte a les lleis de mercat, doncs planteja el famós lema de quan viure és un luxe, ocupar és un dret. No? Aquest moviment comença, bueno, tal i com el coneixem, com l'han definit alguns periodistes, el moviment antisistema, etc., doncs finals dels 80, no? Més o menys. Quina és la gràcia que jo crec que té aquest moviment? I això és una cosa que ho havíem parlat molt quan estàvem ocupant cases, no? I amb gent de Terrassa també ho havíem parlat. I a nosaltres ens agrada fer un paral·lelisme, que era que, bueno, aquí el motiu de conflicte és la vivenda, no? És la falta de vivenda assequible, en aquell cas érem joves, per un sector de joves de la població que no teníem accés, no teníem recursos per accedir a una vivenda i bueno, pues el conflicte estava allà. I llavors dèiem, i on està la font de riquesa d'aquesta gent? No? On està la font de riquesa d'aquells
que ens estan negant el dret a l'habitatge, doncs precisament en les seves cases buides. Quina proposta tenim? Ocupar-les. Per què? Perquè estem atacant, enteníem que estàvem atacant a l'arrel del conflicte. No només estàvem atacant a l'arrel de la font de riquesa de l'empresari, sinó que a més estàvem visibilitzant que el conflicte era aquell. El conflicte no era que, bueno, és que ets massa jove per anar a viure sol, bueno, doncs treballa, doncs busca't una feina, etc. No, no, el conflicte era aquell. El conflicte era que a Sabadell hi havia una família que tenia més de 250 propietats que eren vivendes que estaven buides. Una sola família. Per posar un exemple, perquè n'hi havia unes quantes de famílies d'aquestes. El conflicte estava llavors en que hi havia un petit sector de la població que s'estava enriquint d'una manera extraordinària, mentre que un altre sector de la població molt més gran se'ns negava el dret a tenir una vivenda mínimament digna. Llavors fèiem el paral·lelisme entre, bueno, quan uns obrers fan vaga, el que fan és atacar a l'arrel de la font de riquesa de l'empresari, que és la fàbrica o el centre de treball, i nosaltres dèiem, vale, nosaltres ataquem a la font de riquesa de l'empresari, que en aquest cas és la vivenda o l'edifici en si. No? L'altra font de, diguem, de conflicte era en els espais col·lectius, no? El dret a la ciutat, al cap i a la fi. El moviment Ocupa s'ha expressat molts cops. De fet, jo penso que les vegades que ha tingut més força el moviment Ocupa, més capacitat de mobilització i més capacitat d'externalitzar i de visibilitzar el conflicte, ha estat precisament en la reclamació d'uns espais col·lectius que se'ns han negat sempre. No només el dret a la vivenda, sinó, com deia abans, espais que d'alguna manera escapessin a la lògica del mercat, a la lògica del consum, a la lògica d'aquesta jungla capitalista, no? Que eren, o són, els centres socials, no? Centres socials autogestionats, ateneus, casals, etc. Aquesta ha estat un dels cavalls de batalla més grans del moviment Ocupa, a Sabadell, a Terrassa, a Barcelona, arreu de l'estat espanyol. De fet, tenim exemples de fa ben poc, com per exemple Can Vies. Can Vies és un centre social del barri de Sants, que portava molts anys al barri, i que de fet tenia una presència molt, molt notable al barri. Es va intentar desallotjar i va esclatar un conflicte. Va esclatar un conflicte que en realitat, era un conflicte que ja hi era latent. El que passa és que es va accelerar en la mesura en què una de les parts va intentar solventar-lo amb pràctiques, diguem, poc democràtiques o amb pràctiques de violència, i en aquest cas de violència policial i violència empresarial. No? Un altre exemple, perquè no només són els espais, no només són els centres socials, no només són els edificis que volem per nosaltres i que volem per generar tota una sèrie de relacions socials que no es poden generar en una societat com la nostra, són conflictes com, per exemple, el conflicte de Gamonal. El famós conflicte de Gamonal, que va sortir a tots els telediaris i a tots els diaris, on clar, una sèrie de joves es va dedicar a cremar-ho tot. Potser nosaltres, si ho veiem des d'aquí, des d'aquesta perspectiva, veiem la televisió, veiem el que diu La Vanguardia, veiem el que diu els mitjans de comunicació, diem, ostres, què està passant amb aquests vandàlics que ho estan cremant tot, no? Tampoc és per tant, no? Com perquè agafis i cremis mitja ciutat. Doncs aquell era un conflicte, en realitat era un conflicte per l'espai, era un conflicte que es va generar per una proposta urbanística de l'Ajuntament, que volien fer un bulevard on el barri de Gamonal es va negar completament a que es transformés el seu barri, el seu espai de relació social i el seu espai col·lectiu, perquè al final era l'espai col·lectiu,
es van negar a que es transformés d'aquella manera i sobretot es van negar a que es transformés d'aquella manera tan antidemocràtica. Clar, la forma d'expressió que queda és la del conflicte, la de si tu no vols escoltar, no em reconeixes com a interlocutor, jo he d'aconseguir que tu em reconeixis com a interlocutor. I la forma que tinc de fer-ho és condicionant la vida de la meva ciutat fins a tal punt que a tu no et quedi remei que considerar-me com a interlocutor. És una altra forma d'expressió també del conflicte, és una forma potser que va semblar similar a la de Canvies, perquè al cap i a la fi el que va passar en Canvies va ser una mica el mateix. Es va decidir unilateralment que aquell centre social s'havia de tirar a terra i doncs l'expressió popular de ràbia, de descontent, però sobretot també de voler ser partícips de la transformació de la ciutat, és aquesta. I els dos conflictes en si es van guanyar. I no sé, és que tampoc em vull enrotllar molt, però clar, quan parlem d'ocupació també hi ha altres tipus d'ocupacions, com per exemple ocupacions de quan s'han ocupat fàbriques per aconseguir mantenir llocs de treball, per exemple. O l'ocupació de terres que està havent ara mateix a Andalusia per part del Sindicat Andalús de Treballadors per aconseguir terres per treballar. Per tot això que comentava el company de la negació del nostre dret a treballar i al sostén. No? També hi ha un altre tipus d'ocupació que s'està donant molt també últimament, que és, no és una ocupació per, diguem, per accedir a una vivenda digna o per directament o per aconseguir un espai col·lectiu fora de la normativa i de la lògica de l'Estat i del mercat, que és, per exemple, l'ocupació com a forma de pressió. Jo recordo, per exemple, l'ocupació que va fer el sindicat CGT de l'edifici de Via Laietana, reclamant que allò era un espai sindical que parlant clarament, havia estat robat a l'ens sindical al qual pertanyia, per aconseguir que reconegués el patrimoni que tenia aquell sindicat abans de la guerra, abans del franquisme, etc. Però també la plataforma d'afectats per la hipoteca molt sovint ocupa bancs, seus bancàries. A Sabadell vam estar ocupant durant 10 dies la seu del Banc Sabadell per aconseguir que es donés una dació en pagament a 10 famílies. Una dació en pagament, que no és que s'estigués demanant una vivenda o s'estigués demanant una mesura social que seria una, diguem, una hecatombe dins de la lògica del mercat i del immobiliari, no? No, s'estava demanant una dació en pagament que simplement, si a mi em treus la casa, em treus el deute també, que no m'hagi de quedar, a més, que em quedo sense casa, no m'hagi de quedar amb el deute d'haver de pagar 200.000 euros, 300.000. Es va ocupar i es va guanyar aquell cas també. O sense anar més enllà, a l'Autònoma fa uns quants anys els estudiants van ocupar el rectorat per demanar tota una sèrie de mesures, bueno, en realitat per demanar que el rectorat complís el que s'havia decidit. En fi, que d'ocupacions hi ha de molts tipus, però en realitat una mica el que volem expressar aquí és que l'ocupació en si, tal com l'entenem ara i en aquest món capitalista i sobretot en aquesta ciutat capitalista que fa que l'espai acabi sent també un objecte de mercantilització, l'ocupació és una de les expressions del conflicte per l'espai i és una de les formes que d'alguna manera té les classes populars, les classes subalternes, com li vulguem dir,
d'expressar aquest conflicte i de plantejar que nosaltres també som interlocutors i nosaltres també volem decidir, no només pel tipus de ciutat que volem, sinó pel tipus de societat que volem construir en aquesta societat, en aquesta ciutat. I segur que m'he deixat moltes coses, però no sé si vols afegir o... Res, simplement una frase per tancar. L'ocupació amb K, en relació a les ocupacions amb C d'època prehistòrica, d'alguna manera sorgeixen quan hi ha un conflicte entre el valor d'ús de les coses, no? Tot allò que fem les persones té una utilitat i es pot fer servir, entre el valor d'ús de les coses i el valor de canvi de les coses, la capacitat d'acumular-les. No? Al cap i a la fi, el que s'ha explicat el Lolo, en el fons, no, quan nosaltres ocupàvem espais, el que reivindicàvem era que aquell espai fos un espai buit i que fos un espai buit en la mesura en què s'estava utilitzant i, per tant, s'estava donant sentit a la construcció que s'havia fet d'aquell immoble, d'aquella plaça, etc. I, per tant, quan surt aquest tipus de conflicte i quan la desocupació deixa de ser la mort d'un espai per passar a ser un espai social també, però social enmig de les contradiccions de les societats de classes, etc., és precisament quan es genera la dicotomia entre aquest tipus de valors en les coses que fem les persones. No? I això és una cosa, una característica pròpia de la societat capitalista, que ho pateix l'espai però també ho patim les persones. I ho veiem, per exemple, quan l'atur és una cosa inexplicable en una societat prehistòrica, una característica innata de les societats contemporànies. Muchísimas gracias por las intervenciones y las explicaciones que ha habido sobre este tema tan interesante de los modos de vida y la ocupación. Yo no sé ahora si podemos pasar a hacer preguntas o a debatir algo, o igual en 5 minutos, si queréis comentar algunas de las imágenes, por alguna explicación, pasando las imágenes rápido, y alguna explicación de algunas en concreta que expliquen alguna cosa significativa para antes de hacer un poco de intervención en algunas preguntas que hayan surgido. Bé, de manera molt, molt ràpida, no? Aquestes imatges el que volien era distreure una xerrada que l'havíem planificat bàsicament a nivell de continguts i exposats oralment. Com dèiem, des d'un punt de vista de les ciències socials, l'espai, que és un element central a la realitat social, és una instància més de la societat, no? Té sentit precisament en el moment en què hi ha activitat humana en ella, no? Arqueològicament, per exemple, és molt important quan podem reconèixer aquesta activitat humana i com s'expressa a partir de l'ocupació mateixa de l'espai. Per exemple, aquest espai concret d'aquí, d'alta muntanya, del Pirineu, en el moment en què li podem reconèixer que hi ha restes d'eines de pedra del Neolític a les crestes aquestes que esteu veient aquí, doncs ens està indicant una freqüentació d'aquest espai. En la mesura en què és un espai ocupat, és un espai arqueològic i un espai històric, no? En absència d'aquest reconeixement, doncs això seria un objecte d'estudi de les disciplines de la geologia, de l'orogènia alpina, dels processos ecològics, etc. No? Aquesta ocupació de l'espai la veiem, per exemple, amb tots els paisatges propis de la nostra terra actualment, des de l'agricultura, la domesticació, etc. Penseu, per exemple, tots els ramats de... totes les ovelles són espècies aportades pel treball humà, tots els cereals implica un procés de col·lectivització i d'ocupació d'un espai. No? En arqueologia de vegades no sempre, o fins no gaire, fins molt recentment no hem reconegut això com a espais col·lectius i espais arqueològics també, però la prova són tots els processos de terrassa. La gent que conegui, per exemple, una mica al camp o al Pirineu, per exemple, el cas del Pirineu, no només català, sinó tot el Pirineu Sud, més al sud que el Pirineu Nord, i probablement per circumstàncies de desenvolupament diferencial entre l'estat francès i l'estat espanyol,
doncs sap perfectament que actualment tots els marges, tota l'agricultura a les zones, a les comarques de l'Alt Pirineu està desapareguent i que tots aquests paisatges agrícoles en un context de desocupació, doncs el que estan patint és un procés de degradació, no? És una altra vegada, des d'una perspectiva del treball humà que hi ha hagut acumulat per fer rentable aquest espai, aquí és una descapitalització, però que segurament s'explica doncs, per les polítiques de la Unió Europea, de foment de les grans companyies làctees o el que sigui, que es decideixen en despatxos molt allunyats, no? I bàsicament a partir d'aquí doncs, el que estan veient era ja tots els espais ocupats, sí. A l'actualitat i als arqueòlegs, encara ara, quan pensem al passat, i això sí que jo diria que és un presentisme, és una contaminació de la realitat actual en la nostra mirada cap al passat, acostumem a tenir una noció molt clara de, i se'n reprodueix d'espai marginal, no? De tal manera que quan entenem l'activitat humana en un determinat lloc, veiem unes parts centrals i unes parts que són epigonals dins d'aquesta centralitat, que queden al marge, no? Per exemple, en el desenvolupament de les pràctiques agrícoles a la península Ibèrica, doncs entendrem que hi haurà les zones de terres baixes com espais nuclears i les zones de muntanya com a zones marginals, on determinats desenvolupaments històrics hi arriben qui sap quan, no? Això també ho veiem, per exemple, quan s'explica la romanització, per dir alguna cosa, no? Clar, la noció que és, si passem una mica en alguna de les imatges que havíem posat, ens en podem anar a la del Somorrostro, no? Doncs, clar, aquesta perspectiva és part del nostre present, la veiem cada dia. Per exemple, la gent que ha conegut el xabolisme a Barcelona, on hi havia els barris de barraques a Barcelona? En les serres marginals. La gent que ha viatjat per Amèrica Llatina sap on hi ha els barris de barraques de les grans ciutats, que són aquests barris que quan hi ha pluges torrencials ja hi ha vissades i moren centenars o milers de persones, com recentment a Colòmbia, no? Clar, aquesta noció de marginalitat en l'espai, en el fons és fruit d'un seguit de relacions socials i econòmiques actuals, no? Tenia sentit el neolític pensar en espais marginals? Marginals de què? De què, no? Per tant, quan hi ha marginalitat vol dir que hi ha un centre de poder econòmic o poder i que estableix àrees perifèriques d'ella mateixa, no? I això ho hem anat veient, per exemple, la riada, aquesta imatge de la riada del 1962 a Terrassa, on hi va haver el 90% de les víctimes mortals a la gent que vivia a les lleres de la Riera de les Arenes, de Terrassa i de Rubí, no? Que és els barris que es van dur l'aigua. Precisament perquè hi havia hagut això, doncs per una propietat privada de l'espai, entenem propietat privada que vol dir ús, monopoli de l'ús i capacitat d'exclusió de l'ús de qui no és propietari, no? I bàsicament, no, el conflicte que us ha estat explicant el Lolo s'articula en el moment en què existeix aquesta realitat, que és una cosa que apareix molt concretament en determinat període de la història humana. Si la història humana fos un llibre de 2.000 pàgines, probablement estaríem parlant, no sé, com a molt, sent molt generós, de les últimes 3 o 4 pàgines. I bé, i aquesta és l'arrel del conflicte, no? I que alhora, com ha plantejat el Lolo, els arqueòlegs i arqueòlogues del futur hauran de canviar de punt de vista respecte al que és habitual en la nostra disciplina. Nosaltres generalment el que busquem és índicis d'ocupació i l'arqueologia del futur, veient com estan anant les coses avui en dia, haurà de buscar com analitza i com documenta, com identifica, detecta i com treballa amb la desocupació, entenent precisament com un fenomen social buscat i que té una incidència directa, no? Perquè la prova és que segurament Catalunya Caixa era un bon exemple d'això. Quan Catalunya Caixa peta, la seva bossa de capital era un capital immobiliari desocupat i alienat de la circulació, no? I simplement, ja, tant a Lolo com a mi, doncs, el fet d'haver sigut ocupes ens ha comportat persecució penal en diverses ocasions, a banda d'altres situacions desagradables. Jo penso que hi ha una cosa que hem de dir, que és que, per exemple, la gent que ha promogut la destrucció del barri del Cabanyal, Rita Barberà, l'alcalde de Burgos, els alcaldes de Múrcia,
un munt de presidents i alcaldes de la Comunitat de Madrid, Manuel Bustos a Sabadell, etc, etc. El que s'està veient és, no, ara mateix comencem a conèixer la cara de gent que ha estat no des de la banda del capital, perquè malauradament aquí no l'acabem de conèixer gaire, però des de la vessant política de qui ha promogut i de qui ha intervingut en aquest procés criminalitzant el moviment Ocupa, el que estem veient és que ara mateix hi ha gent que se sent jutjada per corrupció, no? I per tant, doncs veiem també una altra vessant de la qual no hem parlat massa, però que és la complicitat d'una part del sistema polític que fins i tot, jo no sé si les lleis de l'estat espanyol són excessivament justes, però que en tot cas fins i tot vulneraven la pròpia legalitat que ells mateixos legislaven, no? Sí. ¿Alguna pregunta, alguna cuestión por parte del público? ¿Algún comentario?